la Mar. Ella és la Cristina i ella és la Vanessa i us venim a explicar un conte. Sabeu què venim a fer? Venim a explicar-vos el conte Els Tres Porquets. Hi havia una vegada tres porquets que vivien feliços i tranquils en un bosc, fins que un dia els tres porquets van veure que rodava un llop pel voltant del bosc. Van tindre una idea. Ens farem una casa cadascun, per si el llop ve i té gana, així no ens podrà tocar. El porquet petit va dir: jo faré una casa de palla, en un dret i no res. El porquet mitjà va dir: jo faré una casa de fusta en un abric i tancar-los. I el porquet gran va decidir: Jo em faré una casa de totxos, així el llop no ens destrossarà. Llavors el llop es va acostar a la casa de palla i va dir: bufaré i bufaré, i la casa tiraré. El llop va tirar la casa perquè el porquet no volia sortir. El porquet petit va anar corrent a la casa del porquet mitjà. El llop es va apropar a la casa del porquet mitjà, però el llop va anar a casa i va dir: porquet, sortiu de la casa, o bufaré i bufaré i la casa tiraré. Els porquets no van voler sortir i el llop va tirar la casa. Els porquets van anar corrents cap a casa del porquet gran. Llavors el llop va dir: porquet, sortiu de la casa o la tiraré. Els porquets no van voler sortir i el llop va intentar tirar la casa. Ell va pujar per la teulada i es va tirar per la xemeneia, però els porquets van ficar una olla calenta i el llop va sortir davant de casa del porquet gran i el llop no va voler tornar a casa dels porquets. Els porquets van riure feliços i contents. Conte contat ja s'ha acabat. Alguna cosa. Què t'ha agradat del conte? Qui li ha agradat que aixequi la mà? Jo. Molt bé, baixeu, baixeu. A veure, qui li vol preguntar alguna cosa o explicar alguna cosa del conte que és agradat? Que aixequi la mà. La gent, explica-me, què vols dir? T'ha agradat? Qui surt amb aquest conte, gent? Crida fort, fort. El porquet. Els porquets? Molt bé, qui més vol dir una cosa? El llop. El llop. Bruna, qui més? El llop. El llop. I l'Ares, qui vol preguntar alguna cosa? Dit, Ares. Jo. Molt bé. No li voleu preguntar res? La Blanca? Sí, jo sé. El Roxy, a veure, què? La casa. Amb ells, a mi no. La casa. Què li vols preguntar de la casa? Què li va passar, Roc? Fort, fort. Doncs que es va cremar el cul. Amb què? Amb l'olla. En quina casa està? Amb l'olla. Amb llop. Molt bé. I Rizal no vol dir res? Jo. Què li va passar? El llop. El llop. El llop. El llop. El llop. El què? Bruna, què dius? El llop. I quants porquets hi havia? Quants? Qui ho sap? El llop. Molt bé, dic quants? Quin és aquest? Quin número és? 1, 2 i 3. 3.
I de què eren les casetes? De què eren? Dels xinos? No, dels xinos no. De què estaven fetes? Al xino? Claro, dels cochinos que són els porquets. I de què estaven fetes, ara? No, diferents. Clar, això és tonteria, ja tenen. La Blanca ho sap, Blanca, de què estaven fetes les cases? A veure. Martí! Tu ets un caçador? Pregunteu-li als nens grans si és un caçador. Pregunteu-li. Són un caçador? No. De què roc estaven fetes les cases? Una de palla. L'altra? De fusta. I l'altra? L'altra? Molt bé. Gràcies. I quina va ser la casa que se va durar, que no se va trencar? Blanca, para de la peluqueria. El tachos. Per què? Per què? Perquè és que jo se va cansar de bufar i després vam posar noia i després com que es va cansar va anar a la noia. Júlia, i la teva casa, Júlia, de què està feta la teva casa? Com dius tu? De palla? Què viu en una casa de palla? No de palla no perquè vinga un llop. I de quin, de fusta? O de maons? De maons, maons.